Thank you.
El soroll ambiental que sentim al fons, humà, fóssim capaços de fer un soroll actiu, nosaltres com a públic, nosaltres com a artistes. Per tant, podeu picar amb el que vulgueu per fer soroll, a partir d'ara. En aquella caixa hi ha el que queda de la família de Yusuf, que vivia a Alep. Aquesta caixa d'aquí hi ha el que queda de la família d'Aràndia, que van fugir d'Armènia, de l'imperi otomà, i van caure sobre les urpes de Daesh. En aquesta caixa d'aquí queda el poc que queda d'uns nens d'Oms. En aquesta caixa d'aquí queda el que pugui quedar de qualsevol família, de qualsevol criatura, de qualsevol pare i mare de Síria, en aquests moments. Això és el que queda, gràcies a tots els assassins. Això és el que queda. Cantarem modestament, esperem la vostra atenció, si us plau, i també si us hi voleu afegir, us podeu afegir. Amb això acabem el nostre petit recital. Farem un recordatori del gran compatriota Ovidi Montllor amb aquesta cançó que també parla de la solidaritat. Aquí estem per solidaritat i per més coses. Per tant, endavant. Maestro. Era un rei que tenia un castell a la muntanya. Tot el que es veia era seu, en terres, pous, arbres i cases. Al matí des de la torre, cada dia les contava. No estimava el rei, tampoc els estimava, perquè de comptar en sabia, però amor no li quedava. Cada cosa tenia un preu, la terra, els homes, les cases. I un noi del seu regne, el castell va posar-se i va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. I va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. Quan vindrà el dia que l'home i més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les plantes i els arbres, quan vindrà el dia que l'home no se'l pesi amb les balances. I que va sentir el noi
El va agafar allò amb ràbia, va ordenar que li donessin 150 bastonades i a la torna el va tancar, castigat a pa i aigua. Per el poble encara sap la cançó de les balances i quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones, rient i plorant la canta. I quan venim amb vosaltres, us portem a solidàries. Moltes gràcies. Des de la meva dreta, dreta de posició, l'Assumpta Saumell, també al meu costat la gran poeta Montserrat Eloi, que ve de Tàrrega. El guitarrista ocasional però excepcional, que és el Martí Gavarró. I jo mateix, que m'anomeno Albert Palamón. I artístic. Ha sigut un plaer estar a Reus, arreu i arreus una altra vegada quan ens vulguem. Gràcies.